La xarxa TET, Transició Escola-Treball, la conformen diverses tècniques d'àmbits diferents de l'Ajuntament de Premià de Dalt i intenta guiar els alumnes que han de decidir el seu futur a través de sessions informatives. La xarxa TET, Transició Escola-Treball, pretén donar suport i acompanyament a aquells joves que en finalitza l'ESO no tenen clar el seu futur ni el seu itinerari professional ni, ni laboral. Llavors, a formem part tècniques de diferents departaments, de joventut, de promoció econòmica, d'ensenyament i de serveis socials, i pretenem poder donar un abordatge més, més integral als joves i atendre aquells joves també que estan en situació d'inactivitat. Fins ara han decidit sempre per ells, et toca fer segona, et toca fer tercer, et toca fer quart, però ara és el moment en què ells han de començar ja a decidir i de vegades estan una miqueta confosos. Es pensen que, que ara per Arte de Màgia continuaran tenint plaça no? a, a l'institut on vagin de cicle formatiu. I clar, els hem de fer veure que no. La mesa formada per les diferents tècniques de joventut, serveis socials, ensenyament i ocupació es reuneix periòdicament per valorar els casos ja existents i assabentar-se dels nous recursos que proporciona la Generalitat i que podrien ser d'ajuda pels alumnes. La xarxa treballa en col·laboració amb l'Institut i les sessions i activitats d'orientació són el resultat de la feina conjunta. Intentem fer veure els nois, és això, que sortir ara mateix amb 16 anys a incorporar-se al mercat laboral és, és molt difícil, molt difícil. Aleshores el que intentem és això, que vegin la formació com, com una opció d'això, d'arribar als 18, no? i, i de fer-se com un objectiu professional que no sigui el típic que buscaríem en de qualsevol cosa no qualificat, sinó que ja es qualifiquin en alguna altra opció que els doni una altra sortida, també. El punt d'informació juvenil La Fletxa, situat al torrent de Santana, ofereix atenció més personalitzada a aquells alumnes que ho necessitin i se'ls proporcionen les eines necessàries per escollir el seu futur. A nivell grupal i a nivell individual intentem tancar amb, amb mites o falsos mites en voltant de, de la seva orientació acadèmica. Molts escollen un, un tipus de formació per proximitat geogràfica o perquè coneixen algú que ho ha fet, però no pels seus interessos personals ni les seves capacitats. llavors intentem trencar una mica amb això i que vegin una mica més enllà del que està a prop o del que coneixen i pensin més en el seu autoconeixement per escollir doncs des de la fletxa fem tutories d'acompanyament als joves que els hi cal. Llavors quedem amb els joves una estona i fem un treball més personal de recerca d'informació, d'interessos o de fer un minimapa de què volem fer d'aquí a tres anys i començar a dibuixar petites expectatives i petits passos a fer per arribar allà. La xarxa TET realitza sessions orientatives a l'institut i també a un grup més reduït, el Diana, amb alumnes que tenen risc de no aprovar. A més, qualsevol que tingui dubtes pot adreçar-se al punt d'informació. L'objectiu, tal com expressen les tècniques, és guiar els alumnes en una de les decisions més importants de la seva vida.